Hola, benvinguts i benvingudes al cicle d'entrevistes polítiques amb els caps de llista de les 7 formacions que el 28 de maig es presenten als comicis municipals de Santa Eulàlia de Ronçana. Tot seguit, Salva Fructuoso de la CUP. Salva Fructuoso té 53 anys, és militant de la CUP, llicenciat en Geografia i tècnic de Medi Ambient i opta a l'alcaldia de Santa Eulàlia per segona vegada, la CUP, amb la CUP en qui ja es va presentar per primera vegada el 2019. Senyor Fructuoso, moltes gràcies per ser nosaltres i gràcies per acceptar aquesta entrevista aquí a Canal 7. Gràcies a vosaltres. Doncs començarem com fa 4 anys amb un petit test de 7 preguntes sobre Santa Eulàlia. Quin dia se celebra la festivitat de Santa Eulàlia de Mèrida, patrona de Santa Eulàlia? Juliol. 10 de desembre. A quan ascendeix el capítol d'inversions del pressupost municipal d'aquest 2023? No el pressupost total, només les inversions. Només les inversions. 6 milions d'euros? 2,3. Qui és el número 7 de la seva candidatura? La 6 és la Marga i el 7... crec que és el Joan Maspons. Efectivament. Quin poble ha ostentat aquest mandat a la presidència de la Mancomunitat de la Vall del Tenes? No ho sé. Lliçà de Vall. Quin nom porta el nom de la biblioteca Casa de Cultura? Joan Ruiz i Calonge. Sí, senyor. L'Ajuntament ha publicat un ban de sequera. Quin és el límit que ha establert pel consum domèstic per habitant i dia? 130. I ja puc dir que jo gasto 64. 64? Ho té comptat, això? Ho he comptat. Molt bé, veu? La meitat. I finalment, la 7a pregunta. Quin batxillerat ha concedit la Generalitat a l'Institut? Artístic. Doncs sí, senyor. Senyor Fructuoso, comencem. Per què vol ser alcalde de Santa Eulàlia? Vull ser alcalde per millorar la vida de la gent del poble, per introduir polítiques transformadores que donin recolzament a les classes populars i que facin avançar Santa Eulàlia cap a un horitzó en què la gent pugui viure millor, amb un entorn millor, tot això. El seu eslògan de campanya diu... Gent que lluita és el que cal. Per què? Perquè amb converses amb gent pel carrer, amb amics, hi ha molta gent que diu que la política no ens porta enlloc, que tots els polítics són iguals, estan decebuts pel procés, i jo els dic, els canvis, la revolució, la independència l'haurem de fer nosaltres, no se la faran els polítics. Llavors, jo estic molt d'acord amb el lema d'aquesta campanya de la CUP, que és gent que lluita és el que cal, o sigui, hem de lluitar, no ens podem quedar de braços. Digui'm les tres primeres coses, les tres primeres accions que farà si vostè és alcalde de Santa Eulàlia quan entri a partir del 14 de juny. Com vosaltres sabeu, nosaltres no comptem en guanyar les eleccions. Què és el primer que faria? Però es presenta per guanyar, no? Sí, em presento per guanyar. Em presento per guanyar. Què faria primer? Trucar als meus fills i explicar-los, a la meva parella, i celebrar-ho amb els companys de l'Assemblea. Sí, però jo dic a l'Ajuntament, una vegada seguida. Què faria? Com a alcalde? Sí. Anar a parlar amb els tècnics, presentar-me, no sé. I a nivell d'accions així, no faria... D'accions? Sí, tres així... Doncs començar amb un pla... començar a ordir un pla d'habitatge municipal. Parlarem més endavant d'això. Vinga. Quins són els principals reptes per Santa Eulàlia els pròxims 4 anys? Reptes? Tenir un parc d'habitatge públic i de lloguer, em reitero. Millorar... Jo soc un obsès de l'arbrat urbà, m'agrada... Crec que Santa Eulàlia necessita un arbrat urbà molt més desenvolupat. De fet, és que pràcticament no n'hi ha, i el que n'hi ha el podem malament. Crec que Santa Eulàlia necessita, amb el canvi climàtic que ja tenim a sobre, ja amb la sequera i l'augment de temperatura, s'ha de tenir, sí o sí, uns carrers amb un arbrat potent, que faci ombra a l'estiu. I un altre eix, què podíem treballar? Per exemple, el tema de joventut. Quina valoració fa del mandat que s'acaba a nivell municipal? A veure, en general, està mal que ho digui, però jo crec que és positiva en alguns aspectes i, com ara, em sembla que ho vaig comentar ja en una entrevista que em vau fer quan vam muntar una parada al Rieral, a nivell de feminismes i d'educació, cultura, s'han fet coses que crec que són transformadores i que s'ha avançat en molts aspectes, però crec que hi ha d'altres que falta molta feina a fer.
Per exemple, molta. Per exemple, què no s'ha fet aquest mandat i que s'hagués pogut fer? S'hagués pogut fer, porto el programa nostre de fa 4 anys, un pla local d'habitatge. No se n'ha fet. I ara hi ha partits que tindran representació a l'Ajuntament i que ja la tenen i que diuen que s'ha de fer un pla d'habitatge i ja porten anys a l'Ajuntament i no n'han fet res. Doncs parlem d'aquest pla d'habitatge. Quina proposta fan vostès? Quin tipus d'habitatge? Habitatge per qui? Vale. Primer, evidentment, s'ha de fer un estudi dels tipus d'habitatges que tenim al poble. Em sembla que tenim uns 3.000 i alguna cosa. Mm. Hi ha molt poc habitatge de lloguer, crec que no arriba al 10%. Hi ha unes 900 vivendes a Santa Eulàlia que tenen més de 120 metres quadrats. S'ha de fer un estudi de tota la gent, bueno, un estudi, s'ha de conèixer la gent que pot necessitar la vivenda i llavors hi ha una sèrie de mesures que volem implementar, que creiem que arrel d'aquest pla on s'ha de fer una mica d'estudi es poden implementar. Una és la masoveria urbana, l'altra és fer servir el és una paraula una mica estranya, tranqueig i retracte, crec que es diu, que és que quan hi ha una execució hipotecària, l'administració, l'Ajuntament en aquest cas, pot comprar el pis a baix preu, per després posar-lo, evidentment, com a vivenda de lloguer social. Creiem que hi ha molts habitatges a Santa Eulàlia que estan buits, crec que són el 2011, perquè és l'última estadística que hi ha a l'IDESCAT, eren 100 i alguna cosa. També hi ha molta gent gran que viu sola en una casa de dues plantes que necessitaria ajuda, que potser fent un pla en el que es pugui, un cens, diguem-ne, de gent que pot oferir vivenda i gent que en vol, podem, diguem-ne, arribar a acords en els que tuteli l'Ajuntament i que aquesta gent gran, per exemple, pugui llogar una part de la seva vivenda a la gent jove. Però això és una feinada. És una feinada, sí, sí. Però això no estarà fet en un, dos anys? Tenen termini? No tenim termini, però si guanyem les eleccions tenen 4, no? I ho farem també que repetirem. Però té previst la periodicitat i com establirà aquest pla? Perquè, clar, m'ha explicat moltes coses aquí. I hi ha més, de coses. És que hi ha molta feina que s'ha fet en ajuntaments, per exemple, a Cardedeu, on la CUP està al govern en coalició amb un altre partit. Hem estat parlant amb ells i estan fent moltes coses. És que es fan moltes coses. I aquí a Santa Eulàlia no n'hem fet res. I no necessitarà molt personal per fer tot això? Personal? És a dir, personal a l'Ajuntament perquè... Sí, segurament un tècnic d'habitatge, pot ser. Amb tot això que ens ha explicat, només un i prou? Un tècnic d'habitatge. No ho tenen mirat, això? No ho tenen... Sé que a l'Ajuntament de Cardedeu, per exemple, hi ha una regidoria d'habitatge i tenen un tècnic d'habitatge. I tenen una oficina d'habitatge. Suposo que com a oficina en tenim un telèfon o algú que reculli les demandes de la població. Escolti'm, ha seguit l'actualitat municipal aquests 4 anys, encara que no estiguessin al govern? Sí, una mica. Quin hagués estat el seu vot si hagués estat a l'Ajuntament sobre el pressupost municipal 2023? Tots van votar, crec que tots van votar que sí, i nosaltres la CUP entenc que probablement també haguéssim votat que sí. Jo crec que l'últim pressupost només va votar que sí... Vam votar que sí, Poble Unit i CERC, Candidatura de Progrés, Independents Esquerres va abstenir i Ciutadans no va venir. Com el definiria aquest pressupost? Què en destacaria? No conec a fons el pressupost, sé que són 9.500.000 euros, crec que és una miqueta més baix. Gairebé 11, eh? És el més alt de la història. El 2023. Ah, vale, jo conec el del 2022, que és el que he vist a la web de l'Ajuntament, no el coneixia. Sé que hi ha aquest deute d'algú més d'un milió i mig d'euros, crec, pel tema de Can Naps, de l'escola La Sagrera, però no conec exactament els eixos. I de les ordenances fiscals, és a dir, dels impostos i taxes que es van aprovar a la tardor del 22, aquest 23, qui hagués votat? Tu tampoc té... No els conec. No, eh? No hem assistit als plens regularment i no els conec. Però la CUP té idees sobre fiscalitat i sobre... Per exemple? Doncs una, per exemple, relacionada amb el porta a porta, que els habitatges que tenen major superfície i més terreny, com que generen una despesa major a l'hora de fer la recollida porta a porta, tinguin un increment de l'impost respecte, per exemple, a les vivendes petites o en blocs de pisos. Però això depèn, perquè potser en una casa gran hi viu poca gent.
en una casa gran hi viu poca gent, però... O en una de més petita poder n'hi viu més. Sí, però la gent que viu més en una vivienda petita normalment té menys recursos i nosaltres el que volem és una fiscalitat justa que vagi cap a la redistribució de la riquesa, evidentment. Ara parlava de Can Naps. Sí. Com ho veu? Sembla que ara l'Ajuntament en l'últim, em sembla que l'últim ple va aprovar una provisió de fons d'1 milió d'euros per començar a pagar part dels propietaris. Com ho veuen vostès des de la CUP? Perquè Can Naps pot hipotecar el futur econòmic de Santa Eulàlia per uns quants anys. Ja veníem del Pla Rajoy que es va acabar d'aixugar l'any passat. Com ho veuen? És un tema polèmic perquè nosaltres, evidentment, no coneixem una mica el tema perquè precisament un company de la llista, l'Agustí Gonzalo, va estar a l'oposició com a regidor algunes legislatures i ens ho ha explicat bé. Sabem que afecta a governs de Convergència de llavors i a governs d'Esquerra. No entenem, jo personalment almenys ho entenc, tampoc és una cosa que haguem parlat a l'Assemblea i que haguem decidit una posició, però jo personalment no entenc com algú pot dissenyar una escola des del Departament d'Educació amb una supervisió de l'arquitecte municipal o de tècnics d'una direcció d'obra i menjar-se uns metres d'un terreny que no està assignat per aquest ús. No? No, però això no és I que tot això acabi... Però això no és ben bé, això és l'Ajuntament que va fer l'ocupació directa per poder ocupar, és a dir, per poder construir tant l'Escola Bressol a Alzina com l'Escola Bressol a Font de l'Escola Bressol a l'Escola a la Sagrera. Sí. Clar, ara es fa una provisió d'un milió d'euros, però sembla que això podria ser molt més. Com s'ha de pagar? Com es podrà pagar això? Si finalment hi ha la sentència i... La sentència no es ferma ja? Encara no. Vale. Sembla que en queda alguna perquè precisament sap que l'Ajuntament va aprovar la revisió de convenis, s'havia fet el 2014, ara es va fer també el 2021, i un justi preu per fer aquesta provisió ja també. Com s'haurà de pagar les indemnitzacions? Perquè són molts diners. Entre que s'hauran de diferir en el temps, de manera que no sigui i afecti de manera molt radical el pressupost de l'Ajuntament. Dit d'una altra manera, es podrà afrontar Can Naps sense pujar els impostos dels contribuents de Santa Eulàlia? Esperem que sí. Potser demanar un crèdit. Bueno. No, pagar un crèdit demanant... O sigui, pagar... Això en aquest cas no és un crèdit. No és un crèdit el que deu l'Ajuntament, sinó que són uns diners, no? Potser es pot demanar un crèdit. Però aquests diners s'hauran de tornar, també, eh? S'hauran de tornar, sí, sí. I venim del pla Rajoy de 10 anys que... Però el pla Rajoy ara mateix no està en vigor. No, ja està aixugat, però clar, després de pagar això, en ve un altre, o en pot venir un altre. A mi no em sembla malament que els ajuntaments s'endeutin si els diners que s'han de menester són per coses necessàries, no? Vull dir, no entenc per què no es podia demanar un crèdit. Però en el seu codi ètic diu no demanarem cap crèdit bancari ni cap... Tens raó, i ho poso aquí. Sí, exacte. Com però això partit... no és una mica contradictori? Sí, és contradictori, tens raó. Sí, potser sí. Sí, però si vostès governessin, és a dir, intentarien no tocar els impostos i fer via crèdit. No ho hem estudiat, la veritat. No ho he estudiat. Jo entenc que si es pot fer via pressupostos, millor, vull dir, fent un pagament, no sé, 4 o 5 anys, no ho sé. I més, segurament. Com s'ha de combatre l'emergència climàtica a Santa Eulàlia? Podem fer-ho des de casa? Des de casa? És un dels temes, sequera, canvi climàtic... Sí, canviant la mobilitat, millorar la mobilitat del poble, posant més arbrat, posant no plantant, continuant amb l'incentiu de la col·locació de plaques solars, crear una cooperativa energètica pública, hi ha moltes accions que es poden fer. És un altre dels grans reptes, dels pròxims, no del pròxim mandat, dels pròxims mandats, entenc, sí. També per la CUP. Creant un bici públic perquè la gent elèctric, perquè si és amb tracció, diguem-ne, personal o animal, seria complicat per l'orografia del poble, però el bici pot ser una solució per la gent que es mou per dintre Santa Eulàlia. I tenim una altra proposta que ja vam presentar el 2019,
que és innovadora, que l'hem comentat alguna vegada amb altres tècnics de l'Ajuntament i amb altres persones i els ha semblat interessant, que seria crear un autostop, el que coneixem com un autostop, o sigui, un registre de veïns del poble que ofereixen el seu vehicle perquè la gent que necessita traslladar-se per dintre del poble ho pugui fer de manera gratuïta. Com? Aquestes persones estan en un registre, hi ha la matrícula, el nom del conductor, aquest cotxe, vehicle seu, porta una enganxina a la part davantera del vidre, que és identificable visualment, i la gent que es mou pel poble, quan veu un vehicle d'aquest tipus, el pot parar o donar-li una senyal i entenc que aquesta persona, com que està registrada, li dona una certa seguretat i es pot moure per dintre del poble. Però, hi ha altres, moltes. Com abans en parlava d'un pla d'habitatge, creu que és necessari també un pla contra l'emergència climàtica? Evidentment, sí, sí. Però no el tenen estudiat, no el tenen... Com a pla general, no, però tenim moltes mesures encaminades cap a la lluita contra l'emergència climàtica. I em sembla que també el portaven fa 4 anys, municipalitzar el servei d'aigua potable. Sí. Com ho pensen fer això? Perquè hi ha pobles que ho han volgut començar a implementar, les companyies porten els ajuntaments als jutjats... Sé que és molt complicat perquè crec que el servei municipal que gestionava una empresa privada caducava o vencia en pocs anys i l'Ajuntament s'ho havia plantejat, però realment crec que no ha fet cap mesura. No, va tirar endavant. Nosaltres la tiraríem endavant, o sigui, tiraríem endavant amb aquesta, almenys amb intentar-ho, evidentment. Hi ha ajuntaments com el de Terrassa, crec que l'ha aconseguit, i segur que hi ha molts ajuntaments petits que ho han aconseguit. Aquí també fora necessari més personal per portar una iniciativa d'aquesta envergadura. Segurament, bueno, els diners que destinem a una empresa privada que gestiona l'aigua, amb els beneficis que dona, perquè l'aigua, els costos de l'aigua són molt relatius. Són molt relatius. Si tu tens una xarxa més o menys bona amb l'aigua un cop depurada i potabilitzada, bueno, no és un cost. De fet, jo crec que el rebut de l'aigua, sincerament, aquí no estic parlant com a persona de la CUP, sinó com a tècnic de medi ambient i com a persona amb una certa consciència, crec que l'aigua és barata i hauria de pujar de preu. Això potser no et donarà boig, però és la meva... No agradarà potser gaire gent això que està dient. Ja, però és que l'aigua és barata, comparada, per exemple, amb l'energia. Un rebut de l'aigua a casa meva són... L'energia últimament també... També ha pujat. Jo estic pagant 40-45 euros cada 3 mesos per l'aigua. I gasto poca, ja t'ho he dit abans, 64 litres ho vaig calcular a l'últim any. Però potser s'ha de pujar una miqueta el preu de l'aigua i evidentment jo crec que s'ha de municipalitzar per no donar beneficis a empreses privades. Escolti'm, una altra de les seves propostes electorals és la participació. Sí. Com? Hi ha pressupostos participatius. Aquest any, aquest mandat de Santa Eulàlia, hi ha hagut 2 processos participatius, un per la plaça 11 de setembre, per exemple. I per l'escola Bressol a Font del Rial, efectivament. Sí. Com els veu i hagués canviat alguna cosa? Els hagués fet d'una altra manera, aquests 2 processos participatius, per exemple? Jo hagués intentat que hi participés més gent, perquè crec que ha participat poca gent. Al final, clar que és un procés en què la gent participa de manera voluntària, no? Però quina legitimitat té un procés en el que participa, no sé, menys del 10% de la població? Crec que és poca. Nosaltres, per exemple, parlant de participació, a la meitat d'aquesta legislatura vam parlar amb Poble Unit i amb Esquerra Republicana i els vam proposar que entressin una moció a l'Ajuntament, convidats per nosaltres, diguem-ne, per canviar el reglament orgànic municipal per permetre que associacions del poble o partits polítics que no tenen representació poguessin presentar mocions al ple de l'Ajuntament. Tot això, evidentment, regulat, no? Amb uns terminis, amb una forma, etc. Esquerra ens va dir que no, que perquè nosaltres poguéssim presentar una moció a l'Ajuntament havíem d'entrar com a regidors, o sigui, que no, i Poble Unit en els mateixos termes. Vull dir, nosaltres volem que la gent hi participi més activament en la política. Però com es pot fer això? És a dir, aquests processos participatius, vostè ho deia, hi ha participat poca gent. I creu? I com s'hauria de poder fer per augmentar aquesta participació? Com s'hauria de fer? Doncs, evidentment, l'Ajuntament contrata una empresa que ha de gestionar tot el procés participatiu,
entenc que s'ha de decidir aquesta empresa que arribi a un mínim de gent que li destini els recursos que són necessaris realment, no? Parlant de processos participatius i d'una idea que té un altre partit polític, ara no vull dir el nom, és igual, que és la de refer la plaça de l'Ajuntament, tothom en aquest poble sap que... Que és Poble Unit. Que és Poble Unit. Tothom en aquest poble sap que la plaça de l'Ajuntament és infinitament, o estava infinitament pitjor, o està infinitament pitjor que el que és la plaça de l'11 de setembre. En canvi, han dedicat uns recursos, un procés participatiu, que és molt maco, a refer una plaça i deixar-la pràcticament igual, si no, diguem-ne igual, va. Escolti, un altre del quan seu... Quan es podia haver dedicat a fer la reforma de la plaça de l'Ajuntament. Per tant, això no ho he acabat de veure clar, la CUP. No. Més que una altra cosa, el feminisme és una de les línies també transversals del seu programa. Escolti'm, vostè va de 1, com fa 4 anys, de número 2 la Mili Legaz. I tenim dues noies de 3 i 4. 3 i 4. Tenim una llista paritària. Però... El que passa que de número 2 ha sigut complicat. Per què? Perquè la societat ens porta, semblarà un tòpic, a que les dones... Però no, vostès són revolucionaris. Evidentment, clar. I no... Però les dones revolucionàries de la nostra llista també tenen família, tenen nens i és complicat d'estar davant i la possibilitat de que el número 2 sortís a les eleccions va fer que en les reunions diguessin les noies jo en el 3 sí que m'hi veig però en el 2 no perquè la possibilitat de sortir seria un pèl complexa per nosaltres. El que nosaltres no volem és posar una persona, una dona de número 2 que traguessin dos regidors i que la noia o la dona en aquest cas digués no puc anar i que el noi passés per davant. Van dir, mira, serem honestos i anirem amb dos nois davant i dos noies darrere. I... Per cert, una de les integrants de la seva llista fa 4 anys, Elvira Mas, va de 8 a Lliçà de Vall. Correcte. Com és? Doncs perquè Lliçà de Vall li va proposar, jo hi era davant precisament amb un dinar a casa d'un amic comú de Santa Eulàlia i l'Elvira li va dir que sí. Nosaltres tenim molt bona relació amb l'Elvira, jo personalment molt bona, hem parlat darrerament molt profundament sobre... Recordem, exregidora de l'Ajuntament per Iniciativa Esquerra Unida. Sí. Perdó, digui. No, que hem parlat molt amb l'Elvira i l'Elvira... Bueno, va haver un moment que es va marxar una mica de l'assemblea i ja està. I en aquest moment no s'ha donat el cas que hagi de venir i en canvi sí que ha donat suport a la llista de... Però no s'ha dit que ens votarà, per cert. Ah, a més, està a Instagram perquè ha dit jo voto per la Carme, que la Carme Peseta va a la nostra llista. Molt bé. Escolti'm, parlant d'això, els ha costat molt fer la llista per aquestes eleccions? Molt no. El que costa és que la gent s'impliqui. Però fer una llista és relativament fàcil perquè la gent que ja ens ha votat i la gent que ja ha vingut a la llista altres vegades o l'anterior vegada continua creient en la CUP i donant un suport, vaja. Últim, no, abans no li he preguntat, li pregunto ara. Mancomunitat de la Vall d'Altenes. Sí. Hi ha més de 40 anys. Mm-hmm. L'institut, l'últim mandat ha passat a la Generalitat ja. Mm-hmm. Cap on ha d'anar aquesta Mancomunitat de la Vall d'Altenes? Doncs jo crec molt en la Mancomunitat de Serveis perquè al final és un estalvi i amb una realitat geogràfica com la de la Vall d'Altenes i poblacional, amb una població... No sé, 40.000 habitants. 40.000 habitants. Relativament petita, jo crec que es poden fer coses mancomunades i que és molt necessari. Una altra cosa, i com que m'agrada entrar en polèmica... Entri. Sí, jo sóc polèmica, m'agrada entrar en polèmica. És el tema de la piscina coberta, que jo quan entenc que piscina coberta vol dir que no hi haurà una piscina descoberta, com a persona de classe diguem-la popular, o sigui que no tinc piscina a casa, i pensant en la quantitat de gent que no té piscina a casa i amb la realitat del canvi climàtic... Ja, jo no sé si es podrà obrir per a l'estiu. Això sí que ho desconec. No ho sé. Però jo estic d'acord, o sigui, a mi ja m'agrada com funciona Pirineus Castellet. És una piscina popular. La gent a l'estiu, en lloc d'agafar el cotxe i agafar una caravana, contaminar, gastar benzina, estressar-se, aparcar, pagar zona blava, agafar el cotxe... o va en bicicleta a Pineda Castellet i té una piscina ben maca. A més, Santa Eulàlia, que el pròxim mandat serà presidència de la Vall d'Altenes. Escolti'm, si fossin decisius per formar govern, quines línies vermelles no traspassarien? És a dir, què exigirà per la CUP
per entrar a un hipotètic govern per si no hi ha majories absolutes. Faré servir el tòpic de posarem el programa del partit que guanya i al nostre costat i cosa que et diré que personalment pensava que podia haver arribat a passar, no perquè nosaltres tinguéssim un regidor, sinó que nosaltres vam presentar un programa electoral amb 40 pàgines, amb moltes propostes, el programa de Marc de la CUP en té 100 pàgines, jo pensava que si no entràvem a l'Ajuntament, potser l'alcalde o algun regidor ens diria escolta, hem vist el vostre programa, hi ha coses molt interessants, en podem parlar, expliqueu-nos-les, potser podem agafar això, com ho veig... No, vull dir que, no ho sé, trobo que tot és una mica... o que en aquest cas la política de Poble Unit ha sigut una mica... Tenim majoria absoluta... No, Poble Unit va dir que faria mà estesa, no l'ha vist vostè, la mà estesa de Poble Unit? No. No, amb la CUP, no. Home, si els vam anar a demanar si volíem aprovar aquesta moció per canviar el reglament orgànic municipal per poder permetre que altres partits i associacions del poble poguessin presentar-les directament al ple i ens van dir que no. Que la democràcia participativa s'acabava en votar un cop cada 4 anys i fent un o dos processos participatius. Però no m'ha contestat, eh? Digues. Què demanarà? Què demanarem? Si vostè és decisiu, si la CUP és decisiva per formar govern. Nosaltres, evidentment, no formarem govern, ja ho sabeu, evidentment. No, nosaltres no ho sabem. Digui. No entrarem en un govern on estigués Ciutadans, Vox ni Valents, perquè són espanyolistes i de dretes. Tampoc entrarem en un govern probablement amb el PSC, perquè continuen sent espanyolistes i de centre-dreta. I si entréssim en un... si guanyés Poble Unit i necessités el nostre vot, entrar al govern, és que no ho veig complicat jo, entrar al govern. Una altra cosa és donar suport a la investidura de l'alcalde, però entrar al govern ho veig difícil. Han parlat amb Independents Esquerra? Sí. I què? En parlem molt. Vam parlar fa 4 anys i hem tornat a parlar darrerament. I en parlem de tant en tant perquè tinc molt bona amistat, sobretot amb el Ramon. I què es diuen? Què es diuen? De què parlen? Doncs que... evidentment, el vot de l'esquerra independentista del poble es reparteix en dos partits i això fa que sigui més difícil treure regidors. Sí, sí. Però, bueno... Aquest any no fem porra i arribem al final de l'entrevista, senyor Fructuoso. Es repetiran el resultat de fa 4 anys? El millorarem. I a nivell general de Santa Eulàlia? M'estàs demanant que digui una mica del meu parer? Sí, faci pronòstic. Quin pronòstic fa? Jo crec que Poble Unit ha tocat sostre i que ha de baixar, o baixarà, potser a 7 regidors, continuaran tenint majoria absoluta o una majoria folgada per governar. M'agrada que es presenti, tot i que... Bueno, aquí hi ha també un tema complicat, però sí que m'agrada que hi hagi partits de dreta espanyolista perquè el vot es repartirà i potser no en treuran cap. O sigui, jo preferiria que no hi entressin a l'Ajuntament, evidentment, ni Ciutadans, ni Valents, ni Vox. Potser en treurà un al PSC o el revalidarà, no ho sé, perquè han canviat molt i em genera molts dubtes. El fet que el regidor sortint no estigui ni a la llista donant suport. A més, la persona que es presenta ha comentat que hi ha persones de fora del poble. No ho sé. 6-7 Poble Unit, 2-3 Esquerra, 1-2 nosaltres i 1 PSC. Doncs senyor Fructuoso, moltes gràcies, però abans d'acabar li volem demanar el seu minut d'or perquè miri a càmera i miri la població i demani el vot per la CUP en aquestes eleccions del 28 de maig. Bé, soc Salvador Fructuoso, us vull demanar el vot per la CUP. Som un partit d'esquerra independentista. Volem transformar la societat des dels ajuntaments, sense oblidar el marc dels Països Catalans, amb un impuls de la llengua catalana, del feminisme, de l'ecologisme, sempre representant o escoltant les classes populars. I espero que ens voteu, sobretot sigueu persones independentistes o no, si sou de les classes populars, qui millor es pot representar en aquest ajuntament som nosaltres. Doncs dit això, senyor Fructuoso, moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. I a tots vostès, doncs ens retrobarem pròximament amb altres entrevistes amb aquests
7 caps de llista que es presenten als partits, que es presenten a les municipals, a les eleccions municipals del 28 de maig. Moltes gràcies per seguir-nos. Fins la pròxima. Gràcies.